Som una zona que vivim molt del turisme, inclús del turisme de país. Qui voldrà venir a passejar per aquí sota d'unes torres de 70 metres d'alçada? És el doble del que fa el nostre campanar. Diguem-ne que la consulta, si n'hi podem dir d'alguna manera, la informació pública ja en si mateixa ja és una pregunta en la que tothom no solament expressa si la vol o no la vol, sinó que una informació pública és molt més, perquè en la informació pública el que estàs preguntant és què et sembla i quines propostes tens de modificació o què és el que tu voldries modificar. La primera torre la tenim just aquí darrere nostra, que ens queda ara mateix entre uns 60-70 metres del punt on estem, i el que seria la 4 i la 5 la tenim just darrere, o sigui, la 4 que era just aquí al mig i la 5 que hauria ben bé una mica a la dreta del Rossell, just on hi ha aquella pineda, i llavors tiraria tot dret la Serra del Corb avall. Jo m'agradaria saber quin és el preu del paisatge, quin és el preu de la bellesa, o quin és el preu de trobar la pau. Penso que això no té preu i no ens ho poden quantificar de cap de les maneres. Respecte al que dius de la gent del poble, hem estat molt contents d'ajuntar-nos amb ells perquè porten un tipus de lluita, com et deia abans, que s'assembla molt a la nostra manera de pensar. No és una lluita d'anar a destrossar d'entrada. A lo millor en un moment donat caldrà fer-ho i es farà, no? Però s'han trobat amb una enginyosa estratègia de resistència, on una persona s'ha encadenat uns metres sota terra, arriscant la seva vida... Aquí el que es va fer, com veieu, és una acció que es va ser de que una persona en concret es va envidonar sota aquest cotxe, que veieu que està aquí mateix encara, i bueno, es feia perquè fas, no?, de que a la gent d'aquí del poble no se li feixi cas a tots els recursos que han fet, al contenciós administratiu i tal, doncs va decidir donar un pas, que és passar a l'acció, diguem, directa. En aquest cas, a l'acció directa no violenta, no? Ja heu vist que tenim els Mossos aquí constantment protegint l'obra per a que tot avanci. I tot durant la setmana passada i que l'anterior, que quan van estar obrat, doncs van fer tot, ja veus en quina rapidesa s'ha fet. O sigui, Red Elèctrica no escolta, no mira, no res. Ens han imposat un canvi de traçat en el qual no es compleixen ni les distàncies a Masies ni a nuclis, no? Perquè el nucli de Fanyines queda uns 260 metres de la línia i hi ha diverses masies com aquesta a 17 metres, a la següent a uns 60 i pico, diverses granges que passa literalment pel cim, i el responsable d'aquest canvi, i coneixent que això no era viable, doncs és la Generalitat. En general s'està complint a tot arreu. Fanyines no s'està complint, però el no compliment és molt petit. Vull dir que el lloc del 100, el lloc del 100 és menys de 100. En el nucli em sembla que arriba a 500. És potser en algun habitatge aïllat que no s'arriba exactament al 100. Però són xifres molt properes. En cap cas no són els 17 que... algú està dient. Ens han dit que ja ens podem anar preparant a un augment molt significatiu dels casos de càncer en aquesta població. Penseu que la línia ens passa actualment per aquí darrere, la grossa, i el ramal ens ve per aquí, amb la qual cosa quedarem tancats dins com d'una cunya, no? Deu fer més de 30 o 35 anys que es fan treballs de manteniment, que diem, amb tensió. Inclús en línies de 400, pugen els operaris i són capaços de canviar-te una cadena d'un aislador que s'ha trencat d'una cadena que penja, estan a una distància que elèctricament poden suportar dels cables que estan circulant la tensió. Per tant, podríem dir, llavors s'han fet estudis epidemiològics amb aquest grup de gent i no hi ha hagut incidències, diguéssim, d'efectes, cancerígens, amb aquesta gent. Nosaltres estem aquí també per qüestionar el model energètic, que és un model totalment insostenible, caduc i el pitjor de tot, que és suïcida, no?, per un país com el nostre. El canvi de model no es pot fer un canvi de model d'avui per demà. Podríem arribar a discutir si el model és bo o no és bo, si és millor un altre model, però el que sí que és cert
és que ara tenim una situació i ara tenim unes necessitats i ara hem de donar un subministre, donar una garantia i donar una qualitat de servei en base a lo que tenim. No contemplem el fet que en cap cas es doni la raó i es declari nul les resolucions per les quals nosaltres tenim les autoritzacions administratives i l'aprovació de projecte i la declaració d'utilitat pública corresponent. Estem segurs que ho podrem parar i en cas que no ho aconseguíssim parar, no pararem de lluitar fins que ho desmuntin.